Bon dia a tothom. Avui veurem les expressions regulars, també anomenades regex. Avui, a part de veure coses noves, com el regex, farem servir moltes de les estructures que hem vist anteriorment. Així que anem per feina. Anem al Python i el primer que hem de fer per fer servir les expressions regulars és importar-les, perquè és una llibreria a part de Python. Per tant, li hem de donar l'instrucció de que les volem fer servir i escrivim import RE, import regular expressions, i no cal fer res més. Ara, l'exercici que us proposo és el següent. Tenim el tirant-lo blanc. El que voldria és capturar els noms dels títols dels capítols. Només això. Ara com ho fem? Primer de tot, necessitem, o ens cal obrir el tirant-lo blanc i encapsular-lo en una variable, una cosa que ja havíem fet abans per llegir-lo per pantalla. Doncs faig una variable que es diu f, per exemple, igual a open, parèntesi, aquí, com tenim l'arxiu de text dins la mateixa carpeta on tenim l'arxiu de codi, només cal escriure tirant-lo blanc.txt i, si us en recordeu, Python agafa per defecte la codificació de l'arxiu. Per tant, li hem de dir que l'encoding és igual a UTF-8. Ara hem d'executar això i per això necessitem una altra variable que serà la que veritablement conté la cadena, el llibre, tot el llibre, del text, com una cadena de caràcters, com un string. I aquí diem arxiu, f, i f, com és ja un objecte del tipus open, té mètodes. Un mètode és com una funció, ja ho veurem més endavant, read, i ja està. Si voleu read 5.000 i li donem a print arxiu, Ctrl S, F5 i executem i tenim 77 línies del tirant-lo blanc. O sigui que el llegeix, cap problema al moment. Poso això bé. Vale. Ara com funciona això de les... Això res, ho esborrem. Com funciona això de les expressions regulars? Doncs es tracta de trobar un patró dins del text. Aquí, ostres, no ho veig. Jo agafo 20.000 caràcters. Ctrl S, F5. El que volem és agafar això, capítol primer, només això, capítol segon, només això, capítol tercer, i així amb tots els capítols. Com ho fem, això, per agafar només aquesta part del text? Doncs ens cal un patró. És a dir, i quin és el patró entre tots aquests caràcters? Doncs que comencen per capítol en majúscula. Doncs escrivim el nostre patró. Ara, fem servir la llibreria RE i el mètode compile. Veieu que apareix aquí les opcions que ens dona? Compile, exactament aquest. Ara, parèntesi, i ara li diem R i cometes simples.
I aquí estarà l'estructura del patró. Per exemple, volem que apareguin els capítols. Doncs escrivim capítol i a veure què passa. Ara, hem d'executar aquest patró. Doncs fem una nova variable, que li donarem el nom de troballes, i farem servir a la llibreria, mitjançant la variable patró, que ja fa servir la llibreria d'expressions regulars. Doncs patró, punt, i farem servir el mètode findIter on s'ha d'executar? Doncs a la cadena de caràcters. I quina és? Doncs al llibre, que estava, recordeu-vos, arxiu. FindIter el que farà és donar voltes a aquest arxiu cercant aquest patró, capítol. I aquí es contindrà tots els, el que es diu en anglès, els matches, o sigui, les coincidències. Ara, com extraiem les coincidències de troballes? Doncs amb un bucle for que ja havíem vist abans. Doncs li diem for, necessitem una variable auxiliar, troballa, in troballes, els punts, i li diem imprimeix troballa, a veure què trobes. Valga la redundància. Troballa, vale? I control S i F5 i a veure què passa. És poca cosa. Ha trobat 4, clar, perquè estaven en 20.000 caràcters. Però ara, si és tot l'arxiu, veieu que està trobant una barbaritat de capítols. Mireu. Els capítols que ha trobat. Aquí hi ha una cosa importantíssima. S'està dient que el que s'imprimeix a troballa és un objecte de la llibreria RE, que és una coincidència de la llibreria RE, i això és importantíssim. Es diu que els índexs de la troballa comencen aquí i acaben aquí. És a dir, que aquí està continguda la paraula capítol. I això com ho podríem extreure? Per trobar només la paraula capítol, perquè això està bé que ho trobi, però ens cal la paraula, només la paraula, no tot això. Doncs bé, hem de fer servir els spans. I aquí escrivim, aquí farem una línia nova, que això és contrabarra n, x, i aquí posarem print, i això són índexs d'arxiu, variable arxiu. Doncs li direm arxiu, posem uns claudàtors i li diem de troballa, l'inicial, troballa comença aquí, veieu que apareix un munt de mètodes més, de troballa a start a troballa end. O sigui, d'on comença a on acaba. Imprimeix això. I a veure què surt. Control S, F5. Ups, perdó. Fem aquí.
Perdó. Falten els parèntesis, perquè si no li estic dient el lloc, la direcció de memòria, que és una altra història, que no ens interessa. Control F5, i ara sí. Veieu que apareix capítol. Però clar, això no és el nom de capítol sencer. Això ens cal la resta del nom. R capítol, i per això hem de canviar el nostre patró. Com eren els noms dels capítols? Eren capítol, un espai i un nom, i una paraula. Doncs li podem dir, per dir-li que hi ha un espai és contrabarra S, que és un espai en blanc. I ara què? A veure què passa. Control S, F5. Surt el mateix. Ok. Quan faci això, li dono control C i acaba. I ara ve un caràcter. Per dir que és un caràcter, li podem donar contrabarra B doble. Però en realitat són molts caràcters. Oi? Doncs per dir-li que són molts, li podem dir que és més. Però si no, agafaria només una lletra. Control S, F5, Control C. Veieu? Capítol C, només agafa la primera lletra. I hem de dir que són més. Doncs, més. Control S, F5 i Control C per aturar. Veieu? Veieu què ha passat. Ja l'ha agafat, no? Sembla que els ha agafat ja tots els noms i que ja està la cosa. Mirem. A veure si és veritat. Ui! Capítol primer, capítol segon, capítol segon... Ara li donaré un altre cop. Veieu? Control S, F5, així ho veiem més clar. Veieu? I encara més, ja no cal que imprimissi troballa, així que es veurà molt millor. F5. Mirem el resultat. I pinta bastant bé, no? Pinta bastant bé. Oi que sí? Doncs bé, això és tot per avui. Hem vist com importar una llibreria, com fer un primer patró amb les expressions regulars, hem fet servir el Find Iter per fer la cerca i per fer cercar les coincidències dins de l'arxiu, i el for que ja el trobava, que ja l'havíem vist abans. Això és un tema bastant complex i guardeu-vos aquest codi perquè el farem servir en pròxims vídeos. I si voleu llegir una mica més sobre el tema, a la Viquipèdia teniu un arxiu, deixaré els enllaços a la descripció del vídeo. Us explica moltes de les propietats que us he anat explicant. També la documentació de Python, no està en català, i també aquesta utilitat que va molt bé. Doncs vinga, fins al pròxim vídeo. Adéu.